Me'n recordo molt bé d'aquest mercat perquè he viscut a la part alta de la ciutat durant molts anys i era, claro, tot era el més típic d'aquí, portava totes les coses d'Eivissa. Però una vegada va deixar de ser l'únic de la ciutat, el Mercat Vell de Vila va perdre protagonisme i clientela. Els veïns esperen que la seva futura rehabilitació ajudi a recuperar el mercat i, de pas, dinamitzar el barri. La veritat és que aquest barri, claro, en l'hivern ha perdut molt, per insistir, sí, però en l'hivern. Les obres tindran una despesa de 5 milions d'euros finançats íntegrament pel govern central i es dividiran en dos parts. D'una banda, es rehabilitarà l'antic mercat de sa peixateria, que tornarà a oferir peix, a més de carn i productes lactis. D'altra, el recinte del Mercat Vell es tancarà per fer-ho més confortable. Que tanquin l'espai per una cosa ens va molt bé, perquè aquí en hivern remullant, fa fred i entonces també ens ajuda. El projecte de rehabilitació, però, no ha agradat a tothom, com Ana Paquita, la venedora més antiga del mercat. Se falta mucha limpieza. Limpieza y tener las cosas, los puestos en condiciones y eso, no hacer reformas. Sigui com sigui, es preveu que les obres comencin a final d'any.